30 de setembre entrarà en funcionament un nou jutjat de primera instància aquí a Reus. Un nou jutjat que és jurisdicció civil i en aquest cas concret també assumirà les competències sobre les incapacitats, que és una de les qüestions que també per la vinculació Institut Psiquiàtric Pere Mata amb Reus, doncs és una de les qüestions que també doncs, té un volum de feina important. Jo crec que això també s'anirà acabant, no?, de les pantalles. Estem aquí, però també perquè hi ha empreses, solucions...